Des de la PA portem 8 anys autotutelant els nostres drets i el que hem hagut de fer és aturar milers de desnonaments, hem hagut de pressionar les entitats financeres, a l'administració perquè reallotgi a les famílies, però quan tot això ha fallat no podíem mirar cap a un altre cantó i havíem de continuar en el procés d'autotutela dels nostres drets i hem hagut d'impulsar la campanya d'obra social de la PA, recuperar els habitatges buits que estan en mans d'entitats financeres o grans tenidors d'habitatge. A Barcelona, segons les dades oficials, que són més que qüestionables, les del Consell General, tenim entre 8 i 10 desnonaments al dia, de mitja. Si la fem mitja, de 365 dies. L'any passat va haver gairebé 3.000 desnonaments a Barcelona ciutat. Les conseqüències del procés de litigació que estem vivint a Gràcia són alarmants. I per posar un exemple, des de l'any 2010, si fem la mitjana, han marxat 7 persones per setmana de la Vila de Gràcia, mentre que l'empadronament a tots els barris del voltant ha augmentat, però en canvi el de la Vila ha baixat. Els pisos turístics s'han multiplicat per 5 i ja no parlem del preu del lloguer. Llavors, el bloc La Janela no només garanteix el dret de l'habitatge de les veïnes que hi viuen ara mateix, sinó que també representa un node més en tota la xarxa de lluites dels moviments socials i veïnals de la Vila en contra de la forma de desenvolupament urbà que està duent a terme la poderosa indústria turística i immobiliària a Gràcia. Vamos a luchar por un alquiler social.